Bé, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a l'audiència pública del districte. Avui hem un format un pèl diferent perquè normalment l'audiència pública la fem a la seu del districte de Gràcia. Avui doncs, l'hem traslladat en aquesta seu de la Biblioteca Jaume Fuster. Per tant, doncs, bueno, amb aquest format que esperem que sigui satisfactori per tothom. Abans d'explicar-vos el funcionament de l'audiència pública per aquells que no l'hagueu vingut mai, tot i que hi ha gent que de ben segur ha vingut més d'una vegada, presentar-vos a la gent que està aquí dalt, perquè identifiqueu qui és qui. Comencem per la meva dreta i acabarem per la meva esquerra. El primer és el portaveu del Partit Socialista, el portaveu de Barcelona en Comú. En aquesta taula d'aquí el primer és el gerent del districte, la segona és la consellera tècnica, el tercer és el regidor del districte, jo mateix que sóc el president del Consell Municipal de Gràcia, secretari, vicepresidenta del Consell i portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya, i a darrere la portaveu de Convergència i Unió i el portaveu del Partit Popular. Aquí a la primera fila hi ha també consellers i conselleres de tant del govern com dels diversos grups que he esmentat abans, de l'oposició també. El funcionament d'aquesta audiència pública, hi ha hagut ciutadans i ciutadanes que heu demanat intervenir i ho heu fet per correu electrònic i ho heu fet pels diversos mecanismes previ en aquest inici d'aquesta sessió, i hi ha hagut veïns i veïnes que heu decidit intervenir i demanar torn d'intervenció avui mateix, ara mateix, abans de començar aquesta sessió. Farem per ordre d'arribada de les sol·licituds, tant els que ho han fet a través de correu electrònic com els que ho heu fet un cop aquí, heu arribat en aquesta biblioteca, a la taula que hi havia fora. Ara tot just tancarem la taula d'inscripcions per a aquells que volen intervenir, i quan aquesta taula estigui tancada, doncs, tancarem la llista d'intervencions. Tenim un primer llistat de ciutadans intervinents que demanaré que aixequeu el braç per identificar-vos, si esteu aquí, i després continuaré llegint la llista que m'enviaran de la gent que us han anat inscrivint a la taula de fora. Les primeres preguntes que s'han formulat, o que és les sol·licituds d'intervenció que s'han fet, és de la Núria Mallol. Núria Mallol? No? Josep Calvo? Josep Calvo? Tampoc. Maria Neus Olivella i Nadal? Gràcies. Víctor Zaldo? Gràcies. Josep Lluís García? Anna Sòria? Gerardo González? Gràcies. En representació de l'Associació de Veïns del Passeig Turull de Dalt, Oriol Armengou? No? Sinfoniano Pastor? Gràcies. Lola Bugalló? O Bugallo? Gràcies. Eulàlia Ribas? Edmond Armisen, bueno, i vine després, molt bé. I Armando Frare, que és tu mateix, perfecte. Val, ara quan tanquin la resta de sol·licituds, doncs, les anirem llegint. Anirem en grups de... Bueno, de fet, podem substanciar el primer torn, perquè de fet hi ha algunes persones que no estan presents aquí. I començarem per la primera... Us explico la mecànica de funcionament. Ja farem per torns d'intervencions, farem 4, 5, 6 intervencions seguides de veïns o veïnes que intervindreu, i després hi haurà una resposta conjunta en aquest bloc d'intervencions. Els que intervingueu, els que feu la pregunta o la intervenció, tindreu aproximadament 2 minuts. Si la resposta no queda prou clara o voleu matisar alguna cosa, després
tindreu un minut extra per poder matisar o per poder clarificar algun tema. I si tot i així no es respon la qüestió, estic convençut que el govern doncs, es posarà a disposició per poder clarificar més individualment cada un dels temes. Us demano, o els demano a tots i a totes, que respectin el torn d'intervencions i que no facin debats paral·lels, perquè llavors el que fem és trastar el temps dels veïns i veïnes que també han demanat intervenir. Per tant, intervencions d'uns 2 minuts aproximadament, intentar no solapar ni intervenir ni buscar debats paral·lels, i si no queda clarificada ni resposta de manera satisfactòria la qüestió, doncs segur, doncs, a l'espera que el govern doncs, pugui interaccionar amb vostès per acabar de clarificar el que considerin. Evidentment, ja no obsta dir-ho, el màxim respecte a la forma d'intervenir, respecte a tothom, i jo només tallaré les intervencions si hi ha una falta de respecte evident o si s'allarga molt en el temps, doncs intentarem que no sigui així, però si es produís una situació que s'allargués molt en el temps o hi hagués alguna falta de respecte per algú, doncs en aquest cas doncs, intervindré i tallaré el debat. Els que heu demanat intervenir ara, quan heu arribat a la sala, us heu apuntat, si la resposta no és del tot satisfactòria, és també lògic, perquè a vegades per la premura de temps a l'hora de fer la qüestió, doncs segurament pot passar que no hi hagi una resposta exacta ni que sigui totalment satisfactòria. Per tant, demanar en aquest sentit un punt de paciència i de bona voluntat de tots. D'acord? Doncs, si us sembla bé, doncs començaríem. El primer a intervenir seria la senyora Maria Neus Olivella i Nadal. Aquí, ara li passen el micro. Hola, bona tarda. Bona tarda. De fet, teniu tota la documentació, no sé si us l'heu pogut mirar. És un tram del carrer Vilafranca, entre Martí i Sant Salvador, que les voreres i la calçada està al mateix nivell. Llavors hi ha un parell de trossos del carrer que són parets, no hi ha porteries, i llavors la gent s'hi aparca i descarreguen, s'hi aparquen. Vull dir, i llavors el problema que tenim, que jo trobo que és greu, que ocupen un tros de la calçada de per on passen els cotxes. Com que no tenim res que ens protegeixi, els pals aquests, pivots, no sé com es diuen, doncs el cotxe que ve de més lluny, de Providència o de Tres Senyores, tira recte i quan veu els cotxes aparcats en allà fa així, amb el que s'enfila sobre la vorera i ens passen arran de la porteria. O sigui, el moment que vas... És que hem tingut bastants ensurts, eh? Jo us he enviat fotografies perquè ho veieu com queda. I tots els veïns, o sigui, la gent ens queixem però no diem res, però la realitat és que tots pensem que un dia ens enganxaran. Perquè poses el peu a la vorera i a vegades et passa un cotxe així. No és que corrin molt, eh? Però bueno, clar, et pot enganxar perquè poses el peu a la vorera. Jo demanaria que us ho estudieu, lògicament, i si no voleu posar pivots d'aquests a tot el carrer, com a mínim a les entrades de les porteries, que quedem protegits. Només és això. Us envio fotografies perquè es veu més clar. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Víctor Zaldo. Hola, jo només voldria saber si ja heu decidit si se farà carril bici a Príncep d'Astúries perquè no hi hagi conflicte entre vianants i ciclistes i si heu trobat una solució. Molt bé, gràcies. Senyor Gerardo González, aquí davant. Ara li porten el micro. Tres qüestions me traien a esta reunión y que ya he puesto por escrito en el correo. Perdón. En primer lugar, quería agradecer los servicios municipales que prestan tanto el señor Pere como el señor Jordi porque son excelentes y a vosotros con independencia porque estáis obligados como políticos también. La primera cuestión que me traía aquí es que quisiera que se intensificara la limpieza del Paseo de Turul, Nuestra Señora del Col, porque es un auténtico vertedero de mierda de perros.
teniendo en cuenta que ustedes tienen allí un aula medioambiental, que lo de medio puede ser correcto y lo de ambiental debe ser por los excrementos de perro y, en fin, la poca vergüenza que tienen los usuarios en este sentido. La segunda ya me ha sido contestada, que era talar un pino en una finca frente al número 55, que parece ser que ya han dado orden a Parques y Jardines para que se materialice. Y la tercera, que es también preocupante para nosotros, y no se trata ya de criticar el asentamiento urbano que venimos padeciendo desde hace 3 años, es saber en qué situación se encuentra el proyecto, qué partida presupuestaria tiene y cuándo se va a aprobar. Con independencia de lo demás, ya me doy por satisfecho. Moltes gràcies. El següent a intervenir és el senyor Sinfoniano Pastor. Aquí va. Sí, jo demano una vegada més que fa 22 anys que amb el consentiment de l'Ajuntament estic patint els danys i perjudicis perquè van deixar que instal·lés una caldera amb un pati de llum tancat en claraboia i tot i ni l'Ajuntament ni els serveis tècnics ni ningú ha fet cas i jo estic patint encara que em van enderrocar el quarto traster i em van enderrocar el xuf i em van omplir la caldera d'escombros i estic sense aigua calenta i sense calefacció des del 2003 i l'Ajuntament té l'obligació, hi ha un article que ho diu, que té l'obligació d'intervenir i obligar-los als propietaris a que ho posin en condicions i no fan res ni l'Ajuntament, ni els administradors, ni el senyor Ryan, que és el culpable de tot, perquè estic patint. He treballat 15 anys a Ciberdona aprofitant-se de mi per defensar l'entitat de l'Associació de Dones Ciberdona i ni en el CIS m'ha agraït res. I això no hi ha dret que un Ajuntament de Barcelona jugui en la salut i la vida de les persones, perquè han hagut veïns a sobre de casa que han mort sense que ningú fes res per ells, tragant 10 anys el monòxid de carbó d'aquesta caldera que estava instal·lada amb el pati de llum tancat en claraboia i tot. O sigui que són delictes enderrocar el quarto traster, enderrocar el xuf i omplir-me la caldera d'escombres, el deixar que la caldera aquesta em toxiqui a els veïns i a mi i la meva senyora perquè va patir 19 anys. Això ataca el cervell i el sistema nerviós i destrossa les persones. Jo he anat sortint, però l'estic passant molt malament ara, sense aigua calenta i sense calefacció. L'altre dia vaig tremolar que quasi tenia ja les mans gelades. I no hi ha dret que un Ajuntament de Barcelona i el districte de Gràcia ho pugui consentir més. O sigui que, per favor, feu alguna cosa, perquè no jugueu més en la salut i la vida de les persones i la meva mateixa. L'esteu jugant en la salut i la meva vida. Per tant, apel·lo a que feu alguna cosa perquè solucioneu el problema, que els danys i perjudicis, el Bonet Oriol ja va dir que no hi havia cèntims al món per pagar-me el que m'havien fet. El director dels serveis tècnics anterior. Per tant, seria molt important que preneu nota d'una vegada i que ho feu arreglat, perquè el senyor Ryan no té raó. Diu que tothom que ha passat per allà l'ha trobat bé. No està bé. No es pot dir. I el síndic de Greixos va fer una resolució pensant que els fums podien sortir a los patis de llum. El senyor Rafael Ribot no és responsable ni cervesa a les persones ni a ningú. Jo li vaig dir que era un desgraciat més del montón que estàvem amb aquest cochino mundo. Per tant, no sé si vostès prendran nota i faran alguna cosa, però ja és hora que facin alguna cosa, per favor. Gràcies. Gràcies a vostè.
La senyora Lola Bugallo. Bueno, ara li porta el micròfon. Digui el seu nom. Parlo en nom de la meva dona, que no ha pogut vindre. I vostè es diu? I Emilio Ariza. Pot repetir-ho? Emilio Ariza. Emilio Ariza, molt bé, gràcies. A veure, el tema que em porta aquí és la cruïlla de l'avinguda Vallcarca davant del Pere Virgili. És una zona en la qual baixen, pugen, giren, hi ha una sèrie d'accidents repetitius, es va reorganitzar, van col·locar una senyalització i continuen produint-se una sèrie d'incidents, accidents. En portem 11 comptabilitzats durant l'any, 2 greus. Jo no sé la manera que n'hi havia. A dalt està la Guàrdia Urbana, ells ho saben, ho controlen, però es continuen produint, la gent no fa cas a la senyalització. És un problema. Quan hi hagi algun mort, que segur que n'hi haurà, llavors no sé si faran alguna cosa. Un altre tema que voldria parlar és el tema de la pista que hi ha pujant, pista de bàsquet, pujant Avinguda Vallcarca, mà dreta, la part de darrere, totes les valles estan trencades, venen a netejar quan s'avisa el manteniment. Hi ha un arbre, un sol arbre, que està bastant malmès i a més l'any passat tenia processionària. Si allà hi ha una acció que suposo que es farà aviat, hi ha un projecte i tot això, poder seria el moment d'eliminar aquest arbre i eliminar la processionària, perquè em sembla que no durarà gaire. Només era això. Molt bé, moltes gràcies. El senyor Armand Frare. Sí, sí, i el senyor Edmond Armisen, que no hi és. Esperis un segon que li donen el micro, perquè ha de parlar vostè també. Ja ho fa les dues coses. Bona tarda. En principi, senzillament, preguntàvem, senyor Robesoro o a qui em corresponda, les reunions que vam tindre, esperàvem les respostes de vostès i això és el que ha posat el senyor Armisen en la seva llista. De totes formes, si ho voleu llegir, perquè d'aquesta forma els vecinos veran que també hi ha altres coses en el món. I bueno, pues, si voleu llegir primer el del Edmond Armisen, perquè clar, són diferents coses de les que jo portava per parlar. No ho tens tu, això. Jo no ho tinc, ho té ell, però com que us ha donat a l'escrit, si quieres te lo leo. Però ell s'afegirà a aquesta audiència pública? El senyor Armisen vindrà a aquesta audiència pública? Bueno, es va preparar precisament un substitut del seu local per poder vindre. Però, claro... Si ve després, deixi que ho faci ell després. No, perdona, aquesta és la meva. La de l'Edmond Armisen. No, però que ho faci ell. Fem una cosa, senyor Frare. Vostè faci la seva intervenció i quan s'afegeixi el senyor Armisen llavors ja farà la seva. Li sembla? Sí, sí, el que vostè digui. Perdona, que no me'n recordo del teu nom mai. Gerard. Ardanuy. Jo Armando. Molt bé. Armando, molt bé. Molt bé. Bueno, jo em presentaré, per als que no em coneixen, com a membre del grup de treball Urbanisme, Mobilitat i Seguretat i Qualitat de Vida, Persones i l'Entorn de Carrers i Places Públiques de Gràcia i Barcelona, soc de l'Associació de Veïns de la plaça Lesseps, Comerciants i l'Entorn. Jo firmo Armand Frare i 2.000 firmes des del 2006, perquè des del 2006
Pues vam portar propostes que encara són vàlides ara, perquè encara no s'han acabat de fer totes. La plaça del Diamant va quedar sense acabar. Bueno, m'explico. En el PAMPAT del 2012-2015 li vam presentar a la regidora, la senyora Maite Fandos, i el projecte que jo havia fet amb un dissenyador gràfic de com podia quedar la plaça del Diamant posant una mica d'enjardinament, uns arbres, i com que ja sabia el problema que hi havia, bueno, no era un problema, és que si el tema dels foguerons que hi ha a la plaça de baix de la plaça del Diamant, que això ho volia enllaçar també amb un article que he llegit aquesta setmana a l'Independent de Gràcia, que diuen que a la plaça del Sol, clar, lògicament, com que és una plaça dura en el centre, pues la feliç idea és fer foguerons. Perfecte. I llavors jo pongo un exemple. Si en lloc de que a l'any 1991 haguessin fet la plaça del Diamant una plaça dura, sense jardinament i arbres, pues clar, pues qualsevol que venia per allà deia, oh mira, aquí puc fer el que sigui, no? I llavors un senyor, en tot el seu dret, si no hi ha res, va dir, mira, va demanar permís i va dir, farem els foguerons. I aquest any s'han celebrat els 25 anys de fer els foguerons a la plaça del Diamant. Tal, no? Però clar, els veïns, les persones d'allà al costat, doncs no tenim espai per nosaltres, sobretot la gent gran. No, allò és una plaça dura i no hi ha bancs i tal i tot això. Però com que jo tot això ja ho vaig veure i que no es podia lluitar pues, contra les coses, no? No posar barres, valles al campo i tot això. No? Llavors, en el projecte que vaig fer, en l'espai dels foguerons, vaig dir de posar unes jardineres mòbils amb arbres i tal i tot això, que llavors quan vingués el dia, un cop a l'any, com han vingut la setmana passada, es treuen les jardineres amb una grua, igual que les porten, es treuen amb una grua, es tapen els forats que s'han fet d'escorcells perquè no quedin tan sortides les jardineres, i llavors durant tot l'any es poden posar bancs al voltant i la gent estarà més a gust, no? I llavors tindrem més arbres i més enjardinament. I també en el meu projecte hi havia que tot al voltant de la plaça es podien posar bancs i darrere unes jardineres més o menys com la que s'han posat a la part de baix de la plaça del Diamant, però amb més arbustos, precisament per evitar la contaminació acústica als veïns que volen dormir. Si posem arbustos i arbres i tot això, doncs serà més difícil de que passi. I a més, gaudirem d'una mica més d'enjardinament. I, sisplau, tal com estava abans de l'última reforma del 2006, teníem uns bancs a la part de dalt de la plaça que es podíem asseure amb raspaller i estaven sota dels arbres. Després ens vam sorprendre que van treure els bancs d'allà i van posar la terrassa del Bar Diamant, la qual cosa no li feia cap falta estar sota dels arbres, perquè les terrasses ja tenen els seus parasols. O sigui, és una cosa ben fàcil d'aconseguir, només tirar-la més cap a baix i posar, diguéssim, a la part de dalt, on estan aquells fitons de granito, que també estan demanant que els treguin, pues allà es posa una jardinera per a protecció, per als cotxes que passin, que no toquin a les persones que estiguin assegudes, i amb el jardinament aquest que et dic. I parlant de la plaça del Sol, això que diuen dels foguerons, jo l'exemple senzill que volia posar. Si haguessin fet les places com s'ha fet a la plaça del Nord i a la plaça John Lennon, però, ojo, no d'origen, la van fer al seu aire, dura i tot això, els veïns van fer el que van tindre de fer i els hi va fer cas a l'Ajuntament o el que fos, no? I llavors estan, diguéssim, en 30 arbres, llavors, clar, és difícil fer foguerons a la plaça del Nord, però és molt fàcil fer-ho, com us he dit al principi, a la plaça del Diamant i a la plaça del Sol.
Llavors, si us plau, pues el que us he dit és important de que aquests espais, pues, ja que estem tan mancats d'espais verds, pues, posin els arbres o el jardinament i es posin bancs còmodes perquè puguin posar-se, no sé, com a mínim tres persones, el que haveu fet a la plaça de la Placídia. Està molt bé, aquell, i el parterre aquell que hi ha amb el jardinament que dona a la Via Augusta, hi ha uns bancs apoyats amb l'alfèizar, i llavors són còmodes, són grans i estan molt bé. Molt bé. Això con respecte a les places. I després, l'altre, bueno, ja saps que ens doneu quan ens podem trobar per treballar amb tot allò que vam parlar, no? El que vam parlar el dia 30 de la... etcètera, ja ho saps, no? I... perdó. I ja se li està acabant el temps. De quan hay que respirar. Senyor Frare... perdó, on està? Ah, sí, l'altre és la proposta que ja vaig fer al PAC i al PAM, però no al PAC i al PAM, sinó al del 2012, al 2006, perquè com a mostra, ara, precisament, ara em ve al cap, ara que es vol fer la transformació de Príncep d'Astúries, llavors pues, es va transformar el carrer Torrent de l'Olla a finals dels anys 80, i llavors sí, va quedar més o menys com està ara. Total, que està atascada i tal. Jo, en principi, ja sabeu que la millor solució per al districte nostre, com a mínim al barri aquest històric, és els carrers que siguin de plataforma única, o sigui, la acera que esté al nivell de la calçada, con sus inclinaciones para que cuando llueva no entre como en el patio particular de mi casa, que cuando llueve se moja como los demás. I, bueno. Frere, és que ha de passar com el seu temps. A què? Ha de passar el seu temps amb escreix. Si li sembla, passem al següent intervenció. Ah, sí. Bueno, després continuarem con el temps d'Eduardo Remisen, si no viene. Molt bé. Gràcies. A vostè. Ha respondut el govern totes les intervencions fetes. Informar-los de que hi ha hagut, com els he dit abans, doncs una sèrie de veïns que esteu aquí, que heu demanat intervenir. I us heu inscrit a la porta a la taula de fora. Diré els noms i comprovaré qui sigueu i més o menys us ubicaré a la sala. Ramon Almirall. Gràcies. Luis Godoy González. Gràcies. Miquel Lozano. Gràcies. Marta de la Rosa. Marta de la Rosa? No? Susana Domingo. Gràcies. Rosa Maria Soleil. Gràcies. Piedat Medina. Gràcies. Paola García. Paola García. Gràcies. Josep Maria Solanilla. Molt bé. D'acord. Digui'm. Molt bé. Quin és el seu nom, sisplau? Anna Sòria, molt bé. Doncs intervindrà vostè després la primera i després la resta. I vostè? Oriol Armengou. Sí, perfecte. Molt bé, doncs farem aquestes... alguna intervenció més que ho hagi sol·licitat per escrit i no hagi parlat? No? Doncs molt bé. Farem el següent. Quan responguin a les intervencions fetes, després de la segona ronda començaran vostès primers. D'acord? Molt bé. Regidor. Perfecte, no... També dic que la gent que no ha vingut sabeu que sempre responem per escrit i fem un informe que es pot accedir a la web i a més a cada audiència portem les respostes de l'última audiència, fora teniu una fotocòpia de les diferents audiències i per tant aquelles persones que han fet una pregunta, tot i així encara que avui no hagin pogut venir, la trobaran penjada. També dic que aquí no podem emetre per streaming, però sí que enregistrem tota la sessió, per tant després també es pot consultar la sessió de les diferents intervencions i les respostes que s'han anat donant. I finalment agrair a la gent que ens ha fet arribar la pregunta amb antelació perquè ens dona algunes hores perquè puguem afinar més i poder fer totes les trucades pertinents, perquè ja veureu que els que us feu la pregunta, podríem dir, a porta freda aquí, a vegades no tenim tota la informació per poder respondre i per tant també demanem que sigueu comprensius, que en alguns casos doncs, haurem de fer algunes gestions i serà posterior quan us acabem de donar tota la informació.
ens les hem repartit una mica per les diferents àrees, podríem dir, competències que tenim les diferents conselleries de districte o la regidoria i la gerència. I si us sembla, doncs, comencem amb la primera, de la Maria Neus, que en aquest cas ens la respon el gerent de districte, el tema de la plataforma única. Sí, hola, Maria Neus. Mira, ens comentava el tema del carrer Vilafranca, d'aquest tram que tenim el problema aquest de que hi ha vehicles que es queden, no?, que s'aparquen aquí al costat d'una façana i els altres, quan passen, no?, passen arran de les porteries. Bueno, això és un tema que ens passa amb alguns carrers de la Vila de Gràcia quan la posem en plataforma única. Normalment el procés sempre és fer la plataforma única perquè és un carrer pacificat i per tant els vehicles han de passar per on els correspon i per tant normalment d'entrada no posem els fitons. Llavors hi ha molts carrers que ja funcionen bé i per tant es queden així. Quan passa algun problema d'aquest tipus, que nosaltres ens ho veu enviar i tenim unes fotografies, ja hem activat amb els serveis tècnics, el primer que fem llavors és posar dos fitons davant dels portals. Us heu fixat que hi ha als carrers de la vila, hi ha alguns carrers en els que hi ha dos fitons davant dels portals. És justament per evitar aquest problema. És a dir, quan puntualment algun vehicle es para per evitar que el vehicle passi arran dels portals, que és clarament perillós, posem aquest punt de seguretat. En cas que la cosa vagi més, també heu vist que hi ha alguns carrers que tenen més fitons. ¿Vale? Això depèn una mica de l'entorn que necessiti, doncs, bueno, que generi aquest tipus d'indisciplina i, per tant, ho tenim reconegut i ho estem treballant amb els serveis tècnics per posar aquest tipus de fitons. Molt bé. Pel que fa al Víctor, aquest president de la paraula al conseller Alberto Lacasta, que porta temes de mobilitat, que era referent a Príncep d'Astúries i amb com està quedant el traçat de moment en el planejament que s'està proposant. Hola, bona tarda a tots i totes. La proposta de reurbanització del carrer Príncep d'Astúries està finalitzada. Van haver sessions participatives el 6 d'octubre i el 21 de novembre i es van incorporar totes les aportacions que eren viables tècnicament. I en quant al carril bici, no està previst ubicar-lo al Príncep d'Astúries. No està previst perquè s'ha prioritzat l'ampliació de voreres i el transport públic en aquest carrer. Sí que estem fent, des de l'àrea de mobilitat de l'Ajuntament, s'està treballant per buscar un recorregut alternatiu amb carril bici. No està definit encara per quin serà, tant si serà, sabem que és frontera entre Sarrià i Gràcia, si serà per algun carrer de Sarrià o de Gràcia, però es donarà continuïtat a la circulació en bicicletes, però en el cas de Príncep d'Astúries no, perquè s'ha prioritzat l'amplada de vorera i el transport públic en Príncep d'Astúries. Molt bé. La següent que ens feia el Gerardo González sobre el passatge a Turull. Si us sembla, algunes ja han vist que ja sigui la resposta, però li passem al Robert perquè t'acabi de completar els altres dos dubtes que tenies i com actuarem. Sí, moltes gràcies, bona tarda a tothom. Jo aprofito la primera part que feies, que feies un agraïment als serveis tècnics per la resposta i per la feina que fan, i també com a equip de govern també fem un agraïment als serveis tècnics perquè funcionen molt bé. El comentari que feies al respecte de la neteja del propi espai i del carrer ja s'ha traslladat als serveis de neteja. No se sent? Sí, sí. És que em feia... Sí? Parlo una miqueta més fort, si de cas, que em feies tu que no... S'ha passat comunicació als serveis de neteja al respecte de la neteja del propi espai. De la mateixa manera també a Medi Ambient, al Departament de Parcs i Jardins, s'ha passat informació al respecte a aquest pi, ja s'ho estan mirant. I pel que fa a l'ampliació de l'aula ambiental, estem redactant el projecte, s'obrirà, el projecte està redactat, està en aprovació tècnica i administrativa i ens falta obrir la licitació i ens agradaria poder començar les obres aquest mateix any d'ampliació i millora de l'espai de l'aula ambiental. Em pressupost. El pressupost aproximadament és d'uns 600.000 euros. Això inclou projecte, espai, etcètera, etcètera. Vull dir, tot el pressupost. Molt bé. Ara passaríem al Sinforiano. Jo també aquí deixa'm fer potser una prèvia, perquè és cert que la problemàtica que ens planteges, no? I això manifest fa 22 anys que dura, per tant vol dir que han passat per aquest districte 6 governs. Jo també dic que estic convençut que tots els governs l'han recollit i han intentat fer tot el que és possible i aquest govern també ho estem intentant fer, però durant 6 governs no s'ha trobat com actuar en un tema concret que tu estàs plantejant en aquesta ubicació entre dos actors privats. Ho dic perquè
ni l'equip de funcionaris i funcionàries de l'Ajuntament del districte, que jo crec que em consta que us heu fet desenes de reunions i que hi ha una predisposició absoluta, ni interiors governs, hem trobat la manera de poder actuar. Vull dir, també no és que hi hagi cap mala fe, però al final nosaltres en àmbits de propietat privada tenim un marge d'actuació que és limitat. Tot i així jo crec que tenim alternatives de dir, nosaltres potser no podem actuar de forma sancionadora, però podem potser actuar amb alternatives i amb propostes que tenen a veure doncs amb el tema dels consums bàsics o en temes d'habitatge. No? Jo, si et sembla, ara t'ho expliquem breument, t'ho expliquem amb la Judit, però després també inclús ens quedem, perquè jo crec que hi ha diferents mecanismes que sí que podem veure de com donar resposta al que afecta la teva vivenda concreta. No? I per tant, segurament no podem actuar contra aquest tercer des de l'Ajuntament, però sí que podem actuar en ajudes pel que fa a la seva vivenda. Sí, hola, bona tarda. Després, quan acabem el torn, si vol fer alguna matisació, un minut per fer-la. Endavant. Doncs, hola, bona tarda a tots i a totes. En el cas de senyor Pastor, ja hem parlat en altres ocasions i també ens consta, no, que es va reunir amb el gerent del districte el mes de novembre. Pel que fa al cas concret de temes d'energia i el cas concret que diu que passa fred a casa seva i en el tema de la calefacció, sí que m'agradaria comentar-li que des d'aquest mes de gener i intensament, no, a partir d'avui que hem iniciat tota la campanya comunicativa, hem ubicat al districte de Gràcia un punt d'assessorament energètic que està ubicat al carrer Francisco Giner, on està l'oficina d'habitatge, i en aquest punt específic sí que es dona informació sobre tot el tema de consums, tancaments a la seva casa, es pot fer un assessorament més específic. Llavors el que sí que li podem proposar és que es pot dirigir en aquest punt o fins i tot el podem acompanyar i anar-hi plegats, i allà també s'informen sobre les convocatòries específiques que hem obert de rehabilitació a habitatges concrets. Per tant, això sí que està en les nostres mans, poder acompanyar-lo en aquest servei que tenim nou en el districte de Gràcia a nivell de ciutat, perquè n'hi haurà un ubicat a cada districte, i sí que ens oferim a acompanyar-lo i a fer el seguiment amb vostè. Complementar el que deia la Judit, vull dir que tots sapiguem que a Catalunya tenim una legislació que és la llei 24/2015 de pobresa energètica, que avui en dia garanteix que tots els ciutadans tinguin dret i accés a uns consums mínims, i per tant estem desplegant aquesta llei, i per tant temes de problemes, no, amb els subministres bàsics, jo crec que aquí sí que podem treballar. I després hi ha tota la convocatòria d'ajudes a la rehabilitació, per tant si detectem que hi ha deficiències estructurals o patològiques a la vivenda o a l'edifici, també per aquí podem actuar. És a través d'aquest punt d'assessorament que podem activar tots aquests mecanismes. I després, si vols, ens respons i acabem d'afinar. Si us sembla, ara passem la paraula a l'Emili Ariza, que ens apuntava un tema d'accidentalitat, i aquí parla el gerent del districte del Pere. Després li passo la paraula. Val? Acaba de contestar totes les qüestions que s'han plantejat i després li passarem la paraula. D'acord? Gràcies. Endavant. Ens comentava el tema del problema del gir a l'esquerra que tenim a l'Avinguda Vallcarca, diguem, a l'altura de Gustavo Adolfo Bécquer. Efectivament, diguem, allà què passa? Just davant del Parc Sanitari Pere Virgili, l'Avinguda Vallcarca baixa i a l'esquerra tenim el carrer Gustavo Adolfo Bécquer que puja. Aleshores, la senyalització i el que s'ha de fer és, baixant per l'Avinguda Vallcarca, agafar la mini rodondeta que hi ha davant del Parc Sanitari Pere Virgili i on en allà, quan ja tens el pas, a travessar i agafar Gustavo Adolfo Bécquer. Això és el que s'hauria de fer. Però és veritat que hi ha molta indisciplina, hi ha molta gent que baixant estira la brava cap a l'esquerra. Llavors, efectivament, això és un nido de conflictes. De fet, la Guàrdia Urbana ho té perfectament identificat, ho hem estat treballant amb ells, s'han fet diverses, i ara estem ja en la fase de dir, bueno, és que potser hem de fer alguna acció més radical, de posar tipus sevillanos o fer algun tipus d'acció en la mitjana perquè només es pugui creuar si realment has donat la volta per la rotonda. Però és veritat que és un tema que coneixem, que l'hem treballat molt amb la Guàrdia Urbana i amb els serveis tècnics i amb la gent de mobilitat. Recordem que l'Avinguda Vallcarca és una via centralitzada, però efectivament és un tema que estem a sobre. Perdó, la pista i el segon punt, que era el tema de la pista. És veritat que anem mantenint, diguem, la reixa, i és veritat també que es va trencant. Per tant, sí que és veritat, diguem, que tenim una miqueta aquest
gat i la rata, i amb els serveis de manteniment, doncs, escolta, periòdicament doncs, hem d'anar allà i anar repassant les tanques. I a més hi havia el tema de la plaga i del pi. Jo crec que aquí hem de parlar més amb el departament de plagues que no tant amb el departament de pins. Bueno, sí, però... Ara contestem. En tot cas, jo, si parlem amb o sigui, jo, vaja, no crec que ara... Si parlem amb plagues, si jo... Com? Sí. Per això. Això. Vull dir que no és un impost que apareix el problema de la processionària, ho parlem amb Mercè Jardins i mirem a veure si a través de plagues ho podem eliminar, més que treure l'arbre. Sí, ho coneixem. Disculpi un moment. Efectivament. Queda clar. Queda clar. Li contesten. Queda clar i enregistrat. O sigui que, sí, bé, ens hi posem. Val, Armando... No, jo només dir que aquí també tenim un cas, no, deies, no, que fa 25 anys que es fan fogarons a plaça del Diamant i en tot cas no es preveu ara mateix cap canvi vinculat a fogarons. Sí que és veritat que hem fet una ordenació de terrasses i hi ha hagut una proposta de com reordenar les terrasses a les places de la vila i una d'elles ha sigut Diamant i aquí estem pendents de que la Comissió Tècnica d'Ajuntament doncs entri a tràmit, doncs aquí sí que trobarem alguns ajustos i va ser precisament en aquest debat que vam fer plaça a plaça i que realment la participació va ser molt alta on vam fer alguns ajustos de mobiliari urbà i per tant sí que alguns canvis vindran d'aquesta nova ordenació de la plaça, però ja li dic que des del districte estem contents i jo crec que portem 25 anys celebrant doncs poder celebrar una festa com la de Fogarons a Gràcia. I plaça al Nord, que deia que no hi havia fogaró, sí, plaça al Nord també hi ha hagut històricament un fogaró, que era el fogaró de les colles de cultura popular, per tant, a plaça al Nord també hi ha hagut. I en tot cas, si sembla passant la paraula a Robert, perquè esteu avui aquí ens heu trasllat unes reunions que esteu tenint, doncs també perquè et pugui respondre més en detall. Després... No. Sí, si et sembla... Escolti, senyor Frare, contesta... Vostè és govern? Contesta el govern. Endavant, contesti. Com tu has comentat, ja hem tingut alguna reunió. En algunes reunions dels punts que ens traslladaven ens quedaven per donar retorn de certes informacions. En altres ja se't van donar resposta d'aquestes informacions. Continuem amb aquesta mateixa línia de treball que creiem que va ser productiva i constructiva. Vam tenir reunió no només amb tu, sinó també amb l'Edmond i vam poder debatre sobre els diferents temes que vam estar tractant. Sí. Senyor Frare, acaben de contestar totes les qüestions i després tornem a obrir torn. Alguna qüestió més? Alguna qüestió més? Molt bé. Doncs, dels que heu intervingut abans, per fer alguna matisació al voltant de la resposta que heu rebut, la senyora Olivella? No? Molt bé, gràcies. El senyor Zaldo? No? El senyor Gerardo González? Ara deixa el micro. Ara li deixa el micro. Gràcies. No, nada al respecto. Considero que, en fin, les tres propostes que hemos hecho han sido contestadas adecuadamente y me doy por satisfecho asociativamente hablando. Gracias. Señor Sinfoniano. Sí, yo voy a demanar a la consellera técnica que posi orden a los serveis tècnics porque son los culpables desde fa molts anys de no fer res per mi. Y també és importantíssim que el director José María Raya Cobo, director de los servicios a las personas y del territorio, de mano la seva dimisión, porque está jugando en la vida y la salud de las personas y en mi mateix desde fa 15 años y en coneix desde
tots els anys que li estic parlant, més de 15 anys. Per tant, aquest districte, aquest senyor, tindria que desaparèixer. Que no es torni a veure mai més. Senyor Pastor, està fent molt de mal. Senyor Pastor, jo entenc el seu punt de vista, però no anem, no anem senyor a... Senyor Arderiu, per favor, no, jo ja sé el que hem dit. Jo ja sé el que hem dit. Estic treballant amb ell fa 15 anys i aquest senyor està fent molt de mal a aquest districte, per favor. El govern... Escolti'm, el govern li ha contestat en la, com i de quina manera podien ajudar-lo en el seu problema. Val? No estem aquí per posar en dubte la honorabilitat que la tenen de tots els professionals d'aquest districte. Per tant, jo li demano que escolti el que li ha dit el govern, intentin d'alguna manera acompanyar-lo en aquesta problemàtica i en la mesura que sigui, amb la complexitat de tot aquest problema, mirin d'ajudar-lo. Però deixem-ho així, perquè jo crec que no estem aquí per posar en dubte la honorabilitat i la bona feina dels professionals del districte de Gràcia i de totes les persones que conformen aquest equip, totes, absolutament totes. I per tant, jo li demanaria que ho deixés en aquest punt, d'acord? I... Pues gràcies, però jo insisteixo que la consellera tècnica tindria que posar ordre a los serveis tècnics. La consellera tècnica farà el que hagi de fer perquè, i continuem... Perquè aquí és on estan fent a mi des de fa 20 anys el mal. I aquests serveis tècnics han sigut dolentíssims per mi. A veure si aquesta consellera tècnica que hi ha nova, que l'altre dia vaig tindre el gust de parlar amb ella personalment, posa ordre amb aquests serveis tècnics, per favor, que són els culpables de tot. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vostè. Seguim. El senyor Armisen hi és? Ha arribat? No ha arribat. Fem una cosa. Quan arribi, que ho llegeixi, ja l'esperarem. Vostè té alguna matisació a el que ha dit, senyor Frare? A el que ha dit, alguna matisació, té un minut i en aquest cas serà molt estricte. Doncs fàcil·les. Doncs fàcil·les. Doncs fàcil·les. Doncs quan arribi el senyor Armisen, que les faci. Ja està. Bueno, quan arribi el senyor Armisen, que les faci. Que quan arribi el senyor Armisen, que les faci. L'esperem aquí. D'acord? Molt bé. Si té alguna cosa de la seva intervenció, alguna cosa, un minut, té un minut. La resposta que ha donat el senyor Robert Soro diu que, bueno, que ens vam trobar, sí, però que s'havia de treballar totes les propostes que us havíem donat d'acabar d'urbanitzar la plaça Lesseps, aquell pas de vianants que hi ha on estava la línia 9 per cruçar cap a l'avinguda Vallcarca, doncs resulta que els vehicles que venen de la plaça Lesseps abans passaven dos vehicles, ara només passa un i es fa una cua que deixa tallada tota la plaça Diamant, la plaça Lesseps, els que venen de la Ronda del Mig, els que venen de Gran de Gràcia, els que venen de República Argentina. I us he donat unes fotos. És que una imatge vale més que mil paraules. Perfecte, doncs deixem-ho així. Bueno, seguim el resta d'intervencions. Però, perdona, aquesta és una i l'altra és tot el que vam parlar. Però bueno, no hem treballat res. Us vull dir de treballar sobre això, però no ens haveu avisat per treballar amb ningú que tingui competències per fer aquestes coses que estàvem dient. Senyor Frare. Vale? Gràcies. Gràcies. Els següents a intervenir del segon bloc seran la senyora Anna Sòria, el senyor Oriol Armengou, el senyor Ramon Almirall, el senyor Lluís Godoy i el senyor Miquel Lozano. Senyora Sòria. Hola, bona tarda. La meva pregunta pel districte avui era saber si és coneixedor del districte de si el Transports de Barcelona té data o planificat convertir l'estació de metro de Vallcarca en una estació accessible. I si aquesta planificació, si sou coneixedors
hi hagi una planificació al respecte i en cas de que aquesta no hi sigui, què pot fer el districte perquè això sigui una realitat a no massa llarg termini? Gràcies. Gràcies. Senyor Armengou. Hola, bona nit. Bona nit. Primer de tot, gràcies per tindre aquest canal de comunicació directa. Jo crec que és molt bo per tots els ciutadans. Jo tenia quatre preguntes. No sé si puc afegir una altra. Sí? Va, doncs sí. La primera és en relació a l'augment d'avistaments de ratolins i rates, val? El que és penitents. Val? Jo parlo com a representant, podríem dir, de l'avinguda Vallcarca 198, però tota la zona doncs, estan augmentant els ratolins. Val? Era per saber si s'està fent algun pla d'actuació a nivell de districte o a nivell de ciutat. D'acord? Després, més o menys passa el mateix amb els mosquits tigre. Mosquits tigre, el que és el parc de jardins Doctor Comas i Llobera, hi ha molts mosquits tigre. I era per saber si en algun altre districte s'ha aplicat alguna mesura per reduir els mosquits tigre i si es podria aplicar també aquí. Després, el tema de fibra òptica, la nostra comunitat porta diversos anys demanant que s'implanti la fibra òptica. Val? Hi ha molts edificis al voltant que tenen ja instal·lat el que és la sortida per fibra òptica, però nosaltres no. Tot i reclamar als grans operadors, no ens fan cas. I volíem preguntar si des del districte es podria articular una comunicació per fer una mica més de pressió i perquè els ciutadans d'aquesta comunitat tinguin fibra òptica. I la quarta pregunta és en relació a les zones verdes d'aparcament. El que ens passa a nosaltres és que just davant de casa tenim una zona blanca. Aleshores no podem tindre targeta de zona verda per aparcar. Això és una mica injust, ja que tothom pot aparcar a la nostra zona, però nosaltres no podem aparcar, per exemple, al carrer de Josep Jové, que és un carrer que precisament no té edificis de vivendes. D'acord? Doncs no entenem el per què, no? I si podríem tindre nosaltres targeta verd, el carnet aquest de zona verda. I per últim, és una pregunta que m'agradaria saber si el que és l'avinguda Vallcarca, just a sota del pont, es té pensat fer alguna actuació. Volia saber si s'està fent alguna cosa, perquè és una zona on hi ha al costat el camp aquest de bàsquet i futbol, i l'altra zona és com una mica deixada de Nadal, la mà de Déu, i era per saber si s'està pensant en fer alguna cosa. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. Senyor Almirall, aquí davant. Hola, bona tarda. La meva intervenció és en relació a un problema que arrosseguem des de fa uns quants anys en el tram de carrer d'Avinguda Coll del Portell entre Arnold Schoenberg i Baixada la Glòria. És l'únic, els únics 150 metres de tota la zona de barri en la que inexplicablement no es va posar zona verda, malgrat hi ha habitatges com en els altres, com a Sostres, com a Arnold Schoenberg, com a Verdi, com a Repartidor, etc. En el seu moment ja vam fer un escrit demanant que això canviés. Després en vam fer un altre com a comunitat de veïns i després en vam fer un altre. Des del 2011 n'hem fet ja tres i ens han dit successivament que ho plantejarien en el proper pla de distribució de zones verdes de Barcelona, perquè això no pertanyia... Ho estic fent jo, això? No ho sé. No ho sabem. Això no depenia directament del districte. Segueixo veient inexplicable que hi hagi això, però és que això s'ha afegit un altre problema que també s'ha convertit en endèmic, i és que els quatre blocs d'habitatges que hi ha entre Arnold Schoenberg i Baixada la Glòria a la banda de muntanya, és a dir, tocant el Parc Güell, pateixen des de sempre l'aparcament a sobre la vorera dels vehicles de la ciutat que venen a la zona Comanche per aparcar perquè és gratuïta. Aleshores, aquell tros i el que puja cap al Parc Güell
és zona d'aparcament lliure sobre la vorera, de tal manera que no podem passar per la vorera. Per exemple, he enviat en els escrits aquests fotografies amb persones amb cadira de rodes havent d'anar pel mig de la calçada perquè no poden anar per la vorera. De totes les qüestions que havíem plantejat en els successius escrits, l'única resposta satisfactòria que hem tingut és que han posat dues pilones davant de l'accés a 9600. És l'únic que hem aconseguit. Però allà se segueix aparcant lliurement sobre la vorera. Inexplicablement també, després d'aquests escrits, a la zona entre Baixada de la Glòria i Rambla Mercedes es van posar pilones a tot el tros que toca a la muntanya, és a dir, que hi ha una vorera de 50 centímetres tocant a la roca, que no hi ha cap accés a habitatge, i allà es van posar pilones. S'han posat pilones en el tros del mur que es van cremar els cotxes, com tots sabeu, uns mesos enrere, al costat del mur, suposo perquè és una zona que es fa servir per enfilar-se al mur i ho respecto i em sembla molt bé, però en canvi, inexplicablement, no s'han posat pilones i es segueix tolerant l'aparcament il·legal davant de casa nostra. Demano, doncs, dues coses, que s'estudiï novament el tema de la zona verda, que es resolgui el tema de l'aparcament sobre la vorera i que es posin definitivament pilones que impedeixin l'aparcament en aquesta zona. Demano només suplementàriament que això no es faci sense avisar, perquè en una ocasió va haver una ràtzia de les grues que se'n van portar tots els cotxes i, evidentment, si és zona tolerada, la gent que hi aparca pensa que hi pot aparcar, que s'avisi que properament es retiraran els cotxes, es posaran les pilones i es retirin. Ho dic perquè la meva intervenció és pel bé de la comunitat, no per perjudicar uns veïns que han aparcat allà. Gràcies. Gràcies a vostè. Senyor Godoy. Senyor Godoy González, sí. Buenas tardes y gracias por darme la oportunidad de intervenir. Es que está interviniendo una otra persona. Endavant. No, faci. No. Endavant. No. Endavant. Digui. ¿Sí? Perdón. Bueno, a ver, yo estaba a punto de no venir porque tenía otras cosas más urgentes que hacer, pero digo, bueno, voy a acercarme... Posi més a prop a això, sí, molt bé. Voy a acercarme a la biblioteca porque, a ver, yo no tengo miedo en plantear esto, pero esto ya dura de hace bastantes años, digo bastantes. A ver, el problema de seguridad que hay aquí en esta biblioteca, dentro y fuera, es sencillamente gordo. O sea, podría entrar en detalles, pero... Mejor no, que podría. Aquí hay personas suficientemente autorizadas aquí dentro de la biblioteca que les podrían informar. O bastaría con que les pregunten. Me dicen que ha hecho acto de presencia antes el jefe de la Policía Municipal. Correcto, me dicen. Yo he visto entrar dos policías municipales. Basta con que le pregunten a él. Basta. Porque aquí no hay día que no venga. No una, ni dos, ni tres, digo, varias veces. Los mozos y todo. Solamente un botón de muestra. Si esto sucede, esto que les voy a decir, y yo no voy a revelar mi fuente de información, pero estoy bien informado, aparte que... Señora, disculpa, otras personas han dispuesto de mucho más tiempo y usted no ha interrumpido. Déjeme a mí, por favor. Señor Godoy, me siento víctima, yo y mi hijo, porque lo vivimos el otro día. A mi hijo me lo aterrorizaron el otro día aquí dentro. ¿Satisfecha, señora? Señor Godoy, vale. Me lo aterrorizaron. Escolti un moment. Vostè parli i el moderaré jo. Vale, d'acord? Endavant. Endavant. A ver. Mi hijo textualmente me dijo el otro día, papá, no quiero volver a la biblioteca que tengo miedo. Mi hijo tiene 11 años. Si esto le ocurre, esto que les voy a decir, si esto le ocurre a quien le ha ocurrido,
de ahí para abajo, digamos, entre comillas, figúrense ustedes. Me informan de que a todo un mozo de escuadra, de estas personas que hay por la calle, yo no tengo nada contra ellas. ¿Eh? Aquí hay un problema, no, o sea, aquí no hay convivencia, aquí hay coexistencia. Es muy diferente. ¿Eh? Los detalles los dejo porque los reflejaré por escrito y lo elevaré a la alcaldía. ¿Eh? Que los podría dar, pero si los diese, aquí helaría la sangre a más de uno. Se lo garantizo. Muy bien. A un mozo de escuadra, una de estas personas, por llamarlas de alguna manera, le dio una patada en la cara. Se lo llevan y al día siguiente vuelve por aquí. Al final parece que se lo han llevado detenido. Si a todo un mozo de escuadra le hacen eso, figúrese los demás. Insisto, y podría relatar detalles. Es que aquí se ve a diario, oiga, esto dura de hace muchos años. A un vigilante de aquí, me consta, y falleció de cáncer, yo soy usuario de esta biblioteca desde hace 11 años, yo vivo aquí al lado, lo amenazaron de muerte. Si utilizan tácticas intimidatorias para intimidar, acobardar, meter el miedo a la gente para que no denuncie. Aquí hay de todo. Entran alcoholizados y esto, más de uno de los que hay aquí, estoy seguro que lo ha visto con sus propios ojos. O sea, aquí no puedes estar ni tranquilo. Ni tranquilo puedes estar. Y no les llamen la atención porque sencillamente no, ni te dejan leer, entran alcoholizados, ¿no? O sea, campan por sus respetos, no digo que sean todos, pero algunos tela, yo no tengo miedo en denunciar, pero oiga, ¿hasta cuándo va a durar esto? Pues mire, si ustedes se fijan, yo soy usuario de las bibliotecas, no solamente de estas, sino de otras de Barcelona ciudad. Si se fijan un poco, se preparan un poco, es la única que yo he pisado unas cuantas, Sagrada Familia, la de abajo de la que está en travesada, la de Vila de Gracia, San Gervasi, la única que yo sepa que tiene vigilante de seguridad. ¿Por qué será? Y desde hace ya bastantes años. ¿Por qué será? O sea, es que a mi hijo ya le digo, yo creía que nunca me iba a pasar a mí. Hombre, claro, nunca te pasa hasta que te pasa. A mi hijo me lo aterrorizaron. Una persona que no conocía de nada, alcoholizada, pero bueno, es igual. Molt bé. D'acord? Alguna qüestió més? Sí, la otra. Bueno, a ver, antes quería rematar esto dando mi opinión. Esto, como dura muchos años, creo que la causa debe ser... A ver, yo no tengo nada contra esta gente, o sea, en absoluto, faltaría más, Lo digo porque... Queda clar, no. Tenia una segona qüestió, sí, endavant. Sí. A ver, es que claro, mire, aquí cerca les dan de comer, les dan de vestir, les dan... Vale, me parece todo eso muy bien, me parece estupendo, pero claro, la biblioteca la emplean como lugar de diversión, de esparcimiento y de paso para... ¿Me entiendes? Yo mismo he visto el váter atascado de carteras, oiga, carteras de dinero, donde llevamos las tarjetas y demás, como se lo digo, y papeleras. Queda clar. Alguna qüestió més? És que... Pregúntele, insisto, a la policia municipal que les informaran los detalles. Yo ya los pasaré por otra vía. Y a los mozos de escuadra, si quieren también, que aquí es que vale. Se presentan una, dos, tres, oiga, estés en la biblioteca o pases por donde sea. Y la segunda cuestión, rápido, muy breve, ¿qué pasa con el instituto que, según me cuentan, pues quieren construir aquí en Valcarca, pero bueno, ¿para cuándo? ¿Y qué es lo que pasa? Que sí, se quiere, pero por lo que sea, no se puede de momento. Y mi hijo lo necesita, porque yo quiero cambiarlo de centro, ya le va a tocar la ESO y bueno, es que, oiga, no tenemos dónde cambiarlo porque ninguna de la oferta que hay nos satisface a mí y a su madre. Ya está, gracias.
Senyor Lozano. Hola, bona tarda. Jo només tinc dues preguntes. La primera, podria saber amb quina realitat TVB de Barcelona està canviant el Busito 116 per un nou format que encara en català és una capsa de llumins. Només hi caben 6 persones grans sentades. La plataforma per posar els carros, quan es posin dos carros de, amb els crios petits, allà no hi cap ningú, i de pèl té capacitat 3 vegades menys que l'actual, que és que s'entra i se surt per davant. O sigui, jo no sé qui ha dissenyat que aquest busito pot omplir un servei de barri amb un barri que aquest busito és el més rentable de Barcelona. Si en comptes de fer-lo més gran, que no pot ser perquè la banda de dalt no pot circular, el fan més petit, en comptes de fer els quatre que hi ha avui dia pel matí, al final que posa 8, perquè si no el 90% del personal es quedarà esperant. Aquesta és la primera. I la segona, podria ser que hi ha part de BCN que ha donat l'ordre als vigilants particulars de la zona monumental, perquè la setmana passada va sortir un escrit al diari, al periòdico concretament, amb el qual una persona que estava a la part monumental i va tenir un bocadillo, el van dir que allà el bocadillo no es podia menjar. Perdoneu-me, una cosa és la zona monumental, l'altra cosa és que jo dintre del Parc Güell, encara que sigui zona monumental, és un parc públic, que BCM no s'ho tregui al cap, que jo és un parc públic, i si jo surto de casa meva amb un petit entrepà i vull menjar sentat davant del drac, no crec que hi hagi ningú que m'ho pugui prohibir. Jo volia saber d'on ha sortit aquesta ordre, perquè no hi ha cap rètol que aprovessi fer el bocata. I ja, sisplau, si ja comencem a fer una mica de mides de moltes coses, perquè s'estan passant del carro. Res més, moltes gràcies. Gràcies a vostè. Per contestar les intervencions fetes, regidor. Som-hi. Comencem amb l'Anna Sòria, el tema de la parada metro a Vallcarca, i el Pere ens explica una mica en quin punt està la situació i les diferents competències a qui li pertoquen. Doncs sí, efectivament. És un tema que coneixem, la parada del metro de Vallcarca, diguem, té el programa de l'accessibilitat. De fet, efectivament ho estem treballant, hem treballat tant els serveis tècnics del districte com amb els districtes de Sarrià, perquè estem al costat, amb l'agenda d'infraestructures de l'Ajuntament i amb la Generalitat. De fet, el metro és competència de la Generalitat, en aquest cas no és de TMB, i sí que tenim ja una proposta, diguem que en breu ara elevarem a través del servei d'infraestructures de l'Ajuntament a la Generalitat, no només perquè facin l'accessibilitat pròpia de l'estació, que és molt important, sinó perquè a més intentem aconseguir una comunicació a la part alta, diguem, del barri. Nosaltres tenim la parada del metro baix, a la zona de Vallcarca, però és molt important que aconseguim en algun punt arribar a la part més alta. Llavors ja hi ha una proposta dibuixada i preparada per part de l'Ajuntament i estem ara treballant amb la Generalitat perquè ho posin en calendari i ens ho facin. El calendari no en tenim. Més qüestions? Val. Oriol, que ens feies 5 preguntes. Començo jo per l'última i després passo també la paraula. En principi tota la part del pont de Vallcarca ja ha previst fer un concurs d'idees que ja ha arrencat, que ara a finals de gener ha acabat doncs, la presentació dels diferents projectes, on hi havia un àmbit d'actuació, hi ha hagut unes bases, diferents equips d'arquitectes han participat i ara hi ha un jurat format doncs, per gent del barri, per gent de l'Ajuntament i per de l'àmbit no, tècnic i acadèmic, que d'alguna manera valoraran les diferents propostes per tal d'escollir-me doncs, un guanyador i algunes doncs, que t'hi puguin posar en valor i en funció d'aquestes propostes que ha generat aquest concurs, iniciar tots els projectes urbanístics que va, tota aquesta zona que tu descrius doncs, pràcticament l'agafa tota, arribant fins a Can Carol i inclús fins davant de la parada de metro el triangle que fa. I per tant aquí patirem tot un procés de transformació que s'iniciarà tot el que és el planejament i els dibuixos doncs els veurem segurament els propers anys i segurament a final de mandat doncs, començaran fins i tot les obres i aquesta és una part de, podríem dir, d'aquest àmbit d'actuació, però ja estem, podríem dir, començarem a veure els primers dibuixos de com
de com serà doncs el futur barri en tota aquesta zona i, per tant, començarem a construir tot aquest àmbit. Si et sembla, passo la paraula també a l'Alberto pel tema més d'elements de plagues i diferents, perquè també ens digui una mica com està la situació. Sí, com diu el regidor, pel tema de les rates del mosquit tigre, no? Des del Departament de Vigilància i Control Ambiental de l'Agència de Salut Pública informen que als jardins del doctor Comas Llobera no hi ha rates i ratolins, però sí als carrers del voltant, on ja s'està actuant, de fet, i que són el carrer Montornès, el passatge Cardedeu, el carrer Morell i el carrer Capellades. I en el tema del mosquit tigre, l'Agència de Salut Pública de Barcelona va desplegar des del mes d'abril fins al novembre del 2016 la campanya anual de vigilància i control del mosquit tigre, no? Des de l'any passat, gràcies a les fotografies, hi ha una aplicació mòbil que es diu Mosquit Alert, que els veïns poden enviar les fotografies dels jocs on troben que poden haver mosquits o caus on puguin tenir les cries, i amb això s'està aconseguint reduir bastant l'efecte. Igualment, la campanya es fa cada any i es segueix demanant que els veïns segueixin implicats en això, perquè és molt més fàcil després la gestió i el control d'aquestes plagues. Quedaven dos temes més. Un era el tema de la fibra òptica. Vale, malauradament, diguem, el servei de la, bueno, malauradament o no, el servei de la fibra òptica el donen empreses privades, i el seu desplegament, de fet, depèn de l'impuls que tinguin elles. Llavors, efectivament, ells, diguem, les empreses van desplegant la mida de les seves possibilitats. De fet, nosaltres el que fem és, en la mesura del possible, controlar el seu desplegament. Nosaltres el que fem és donar els permisos de via pública per obrir les rases, controlar que això es faci en condicions i tot plegat. Però exigir, diguem, que vagin més ràpids en el seu desplegament, aquí, fotut. Aquesta és una. L'altra, el tema de l'àrea verda, que ens comentaves que teniu el problema també un problema molt similar al que s'ha comentat després, que té dos vertents. Una és poder tenir la targeta quan vius en un carrer en què tens l'àrea blanca, per entendre'ns, davant de casa teva, i al costat mateix hi ha àrea verda, i com que vius aquí davant no tens targeta. Això és un tipus de problema. L'altre tipus de problema que tenim en aquests barris d'aquí del nord és que hem detectat nosaltres, ho ha detectat la Guàrdia Urbana, i és un problema que tenim perfectament identificat, és que hi ha gent que ve de fora de Barcelona que ens aparca en aquestes zones per fer una mica l'efecte park and ride, no? És a dir, venen aquí, ens deixen el cotxe aquí, agafen el metro i se'n van cap al resto de la ciutat. Això ho estem treballant intensament amb mobilitat i amb BCM, perquè ens interessen les dues coses. És a dir, ens interessen, per un costat, ajustar la posició on canvia la línia blanca i la línia verda, perquè ens trobem que a vegades hi ha zones d'àrea verda i un bloc queda fora, i dius, ostres, no costaria tant passar la línia per dintre. I l'altra és que ens interessa ampliar les zones d'àrea verda, perquè és l'única manera que tenim d'evitar aquest efecte d'invasió. Llavors, això, és un tema de mandat, i és un tema que estem, bueno, que estem treballant intensament tant amb uns com amb els altres. Quan tinguem notícies positives, diguem-nos, les farem arribar. Si et sembla, el Ramon també anava en aquesta línia. Sí, és que el tema del Ramon era, en concret aquest cas, és exactament el mateix tema. És a dir, bueno, jo entenia que teníem dos. Un era el tema de dir, escolta, ens interessa poder tenir la targeta encara que davant de casa nostra sigui. La teniu. Bueno, llavors tenim el problema de... Perquè me la volia. Bueno, després teníeu un altre problema vosaltres, que era el tema dels cotxes i les pilones. Vale, però sí, ara on estava allà... Continuem, si en cas. Tema àrea verda, continuem amb el tema de les pilones. Després demanaré sobre l'àrea verda. Acabo del tema. És veritat, després, diguem, de l'incendi que hi va haver, es va fer una actuació per posar les pilones per garantir un pas segur i per evitar que en un moment determinat, com ha passat alguna altra vegada, hi hagués doble filera de cotxes i realment fos molt difícil passar. També és veritat que encara queda una filera d'aparcament, que això, en tot cas, el que haurem de fer un dia és haurem de fer una sessió amb vosaltres i amb els que aparquen, diguem, i consensuar una solució. Perquè és veritat que és un carrer que és un cul de sac i té aquesta problemàtica que comentaves, i també tenim la problemàtica que és una zona que té molt poca oferta d'aparcament. Llavors això ho hem de parlar i ho hem de consensuar entre tots. Val. Lluís Godoy, que ens apuntaves diferents problemes. En tot cas, nosaltres tenim unes taules d'una mena de seguretat de nivell de districte i no ens havia aparegut aquest accent. Avui aquí ja sempre ve la Guàrdia Urbana, sempre ve totes les audiències, i per això els has vist, ve de Guàrdia Urbana de proximitat, i per tant
no per altre motiu, vull dir que sempre hi són, però en tot cas serà un punt que ficarem damunt la taula i agafarem tota la informació. Normalment sempre ens avisen, inclús ens avisa Mossos i ens avisa Guàrdia Urbana quan troben algú que és anòmal. Si vostè té informació i ens la fa arribar, doncs podrem precisar més i doncs facin arribar i per tant podrem començar a actuar, però necessitem aquesta informació perquè de forma natural no s'ha detectat ni per augment de denúncies, això no s'ha detectat fins ara com perquè se'ns hagi elevat en aquesta taula. En tot cas, ens hi posarem a treballar d'immediat en el cas que... Sí, jo sóc l'intendent en cap de la Guàrdia Urbana de Gràcia i aquest tema el tenim treballat ja fa molt de temps i ara s'ha incrementat i estem fent-ho pel matí i per la tarda aquest seguiment d'aquests indigents que són els que entren en aquesta biblioteca i originen tot el que diu aquest senyor, és veritat. Però vull dir que estem amb el tema, ja portem diversos mesos i ara estem incrementant una mica més la vigilància. Gràcies. Regidor, no, després tindrà un minut, escolti'm un segon, tindrà un minut després, regidor. Pel que fa a l'Illes Vallcarca que ens comentaves, des del cas de l'Illes Vallcarca ho vam explicar en el Consell de Barri de Vallcarca, aquí el que ens vam trobar és que hi ha hagut una sentència que ara mateix impossibilitava la ubicació que teníem fins ara reservada per anar a l'institut i per tant això ens vam entrar abans de l'estiu, es va parlar amb tota la comunitat educativa i s'ha parlat en el Consell de Barri de Vallcarca i per tant ens vam posar a buscar una ubicació alternativa on poder situar aquest institut. Això és amb el que hem estat treballant des de l'estiu fins ara. En aquests moments hem trobat una possible ubicació alternativa, l'hem traslladat a la Generalitat també l'està valorant i esperem que les properes setmanes puguem saber si tornem a tenir una ubicació. En tot cas, que el districte, la nostra feina és posar sòl a disposició per poder fer un equipament, però això ha d'entrar dintre el pressupost de la Generalitat i per tant ha d'entrar dintre el pressupost del Consorci d'Educació. No és una competència nostra la construcció d'instituts d'educació secundària, el que sí que és una competència de l'Ajuntament és ubicar sòl per tal que pugui ser això possible i és amb el que hem estat treballant fins ara. Després teníem el Miquel Lozano, el tema del Parkway. Nosaltres entenem que en la zona que no està tancada allà no hi ha cap problema per poder entrar en un entrepà, és més, hi ha zones de pícnic, per tant entenem que segur que no ha passat en aquesta zona i en tot cas si hagués passat en aquesta zona ha sigut un error. Sí que és cert que en la zona, podríem dir, tancada del Parkway avui en dia hi ha una regulació que no permet l'entrada a menjar, ja, perquè a més hi ha diferents ofertes gastronòmiques que en principi donarien una resposta. Això són els elements que estem treballant, però la regulació actual que tenim sí que és cert que en la zona tancada no permet l'entrada de menjar. Estem parlant sempre de la part tancada, la part de Parkway oberta i d'espai públic. Allà, si ha sigut en aquella zona, en tot cas hi ha hagut un error, perquè fins i tot tenim zones de pícnic, vull dir que està altament extès que la gent pugui anar allà a dinar o a esmorzar o el que toqui. I pel tema del bus, jo si et sembla li passo la paraula al Robert, jo desconec el nou disseny del bus, però el Robert crec que té una mica més d'informació. M'ha pogut comentar abans de l'audiència pública aquest tema. Nosaltres ens emportem la pregunta cap a mobilitat. És molt estrany que els busitos, com els coneixem, els busos de barri, tinguin doble tamany i normalment són aquests autobusos petits que donen aquest servei més de proximitat i més per accessibilitat en barris on la trama de carrers no permet l'accés amb autobusos grans, però ens emportem aquesta pregunta cap a mobilitat a veure que ens aclareixin quin és el servei que estan donant ara mateix. Sí. Dels que heu intervingut tindreu un minut per si hi ha alguna matisació que voleu fer i en aquest cas us demanaré que siguem molt estrictes amb el temps. Senyora Sòria, no? Senyor Armengou, li porten el micro perquè quedi enregistrat. Davant. La qüestió dels mosquits tigre, no me'n recordo com has dit, sí, ja me la vaig baixar i vaig veure que hi ha aportació ciutadana, però tampoc és molt rellevant. I també vaig veure que hi ha gent que puja la foto, però clar, com fas la foto un mosquit? Sisplau, pots atençar una miqueta? Val, sí, sí. Gràcies. Com fas la foto un mosquit? Hi havia moltes fotos que deien es veu borrós o no es pot identificar que sigui un mosquit tigre. Evidentment, és complicat fer-li una foto a un mosquit i identificar que sigui un mosquit tigre.
amb la qual no crec que sigui realment molt, molt rellevant aquesta solució. Val? No sé si s'ha pensat també en temes de posar un producte a plantes, perquè normalment es nodreix els mosquits mascle de les plantes estan per zones on hi ha vegetació. No sé si s'ha barallat aquest tema. La resta no tinc més comentaris. Gràcies. Senyor Mirall, aquí davant. Gràcies per les respostes, però no em puc sentir satisfet. En relació a la zona verda, potser no està en el cas, però els quatre edificis dels que he parlat tenen 100 habitatges en total. No estic parlant de casetes d'un sol habitatge. Estranyament, la pujada des de Coll del Portell fins al Parc Güell per la Rambla Mercedes, en les que hi ha casetes baixes i a l'altra banda roques, tot és zona verda. Tot el que envolta el nostre carrer és zona verda i només els 150 metres aquells no són zona verda. Això és altament inexplicable. Quan em diu que això ho estudiaran, li he de dir, li puc presentar escrits en els que m'han contestat això des de l'any 2011, 2013, 2015. Segon tema, el dels aparcaments. Ens trobarem per parlar-ne? Li donaré el meu telèfon i el de la comunitat i en podem quedar. De tota manera, he parlat i ha vingut a veure-ho i a revisar-ho el Roger Migó en un mandat, el Jordi Tendero en el següent mandat i ara vindrà qui sigui d'aquest mandat. Però m'agradaria que, a més de venir, 100 metres de treure cotxes no és tan complicat. Sobretot quan s'han posat pilones a tot el barri, excepte aquest trosset. És raro, això. Gràcies. Senyor Godoy. A ver, la respuesta que he recibido no me ha satisfecho para nada. Yo voy a aplicar mi propia solución, la misma que le he oído a tanta y tanta gente de hace ya varios años, y es lo mejor es no acudir a esta biblioteca. Eso en primer lugar. O sea que muchas gracias. Ya veo por dónde van los tiros. En segundo lugar, lo del instituto. No es para nada la información de la que dispongo. Eso es tirar balones fuera. No tengo nada más que decir. Gracias. Señor Lozano. Señor Lozano, ¿vol dir alguna cosa? No. Molt bé. Passem al següent bloc d'intervencions, que serà la Marta de la Rosa, la Susana Domingo, la Rosa Maria Soleil, la Piedad Medina... Ah, sí, perdó. Respondre algunes coses. En tot cas, només concretar que si s'havia entès que el de la línia era per un tema d'habitatges unifamiliars, no. Tenim situacions en blocs importants que també necessiten una reorientació, només això. No, jo només al senyor Lluís Godoy, perdoni. Ha marxat. No, està. No, està allà. Vostè ha fet una intervenció tan enigmàtica i ha dit que ens donaria tanta informació que no ens ha donat, que jo li he donat una resposta de dir, doni'ns la informació, ens ho mirem i actuarem. No crec que li pugui dir com actuaré si vostè té una informació que no ens ha facilitat i, per tant, no crec que ens l'hagi de donar ara. Dic, segurament quan ens la dongui podrem actuar, però en cap cas estem mirant cap a una altra banda, sinó que li hem dit la informació que tenim avui en dia no ho ha elevat al punt que vostè ho ha elevat, facilitin la informació i ens hi posarem tot seguit a analitzar. I pel que fa a l'Institut Vallcarca, li puc ben assegurar que la informació que li hem donat és la que té aquest Ajuntament i, per tant, a no ser que hi hagi altres administracions, però l'Ajuntament i la Generalitat coincidim amb la informació que li he donat i, per tant, les dues administracions públiques que tenen la política d'educació d'aquest Ajuntament i d'aquesta ciutat doncs tenen aquesta informació i en aquest cas li puc ben assegurar perquè precisament hem tingut reunions amb el Consorci d'Educació en les que hem compartit aquest diagnòstic, hem compartit els expedients, hem compartit l'estat de la sentència i ens hem posat a treballar amb dues administracions en trobar una alternativa. Molt bé. Alguna resposta més? Alguna resposta més a part del govern? No. Doncs passa ja. No. Ho sento, no li permeto. Transmeti la informació i continuem. Els següents a intervenir seran la senyora Marta de la Rosa, la senyora Susana Domingo, la senyora Rosa Maria Soleil, la senyora Piedad Medina,
la senyora Paola García i el senyor Josep Maria Solanilla. D'acord? I són aquí presents tots els que... doncs Marta de la Rosa. Marta de la Rosa? No hi és. Susana Domingo. Endavant. Hola, bona tarda. La meva pregunta és referent als famosos llistats del Pla d'Usos de Gràcia. L'actualització dels llistats, per quan? Encara no estan actualitzats. I la segona pregunta és el decret que es va aprovar fa la setmana passada sobre separar la restauració del comerç alimentari amb degustació. Què se sap d'aquest tema? Gràcies. Senyora Soleil, aquí davant. Aquí a la segona fila. Gràcies. Endavant. Hola, bona tarda. Bona tarda. Davant de casa meva i del supermercat Condis hi ha tres contenidors, del paper, del vidre i del plàstic, i entremig sempre, sempre estan plens de deixalles, però sempre. Allò és horrorós, és com si fos un femer. Jo he pensat ja totes les solucions. Dic, i si posessin algunes tires aquestes que posen de l'Ajuntament que pogués prohibir o tirar basura? Perquè un amic tres passes més avall hi ha per tirar les escombraries, doncs la gent surt i les deixen entremig dels contenidors. Però i si no fos perquè tenen un bastant bon servei que passa un camió no sé quantes vegades al dia i va traient, i jo dic, però quina feinada, jo veig la gent, van amb les bosses d'escombraries, pumba. Un dia ho vaig dir a un senyor i quasi em va pagar, dic, escolti, si més avall té, i què t'importa, desgrat, bueno, em va dir de tot. Llavors jo dic, posar, jo, bueno, si s'ha de posar una càmera i jo he de col·laborar, la poso, perquè és que és, surts o et venen invitats a casella. És horrorós, des del dematí al vespre. I després, jo tinc, no sé si això ho puc comentar aquí, però jo tinc un problema d'una ocupa en el terrat. Una senyora que van comprar un tros de terrat, fa uns anys van fer un tancat, és una família problemàtica, que tenim sempre que anar perquè paguin de l'escala, hem d'anar a judicis i tal, són una família molt problemàtica, i viu una persona de 40 anys allà dalt. Jo he tingut abogats, hem anat a judicis, és igual. Ella viu allà i a mi sempre m'han dit que si no hi ha cèdula d'habitabilitat perquè no hi ha lavabo, no hi ha res, ella baixa pues, la caca, el pipi, tot ho baixa per les escales. O sigui, en lloc de viure a casa dels seus pares, que és el quart primera, com van comprar el trosset de terrat i es va fer l'habitatge dalt, i té un trastorn aquesta noia, pues, diuen, clar, com té un trastorn i així, pues, pot bueno, veure... Total, que no fa gaire, el 14 de setembre es va presentar a casa meva un tal senyor Josep Gonyi, que jo no coneixia de res. Diu, hola, vostè és senyora Rosa Soler? Jo estava treballant al Vall d'Hebron. I dic, sí. Diu, és que truco de l'Ajuntament, miri, jo ara he arribat a aquest departament i veig que hi ha un tema molt aparcat que té vostè de fa molts anys. Dic, oi, jo al·lucino que algú s'interessi per mi, no m'ho puc creure. I diu, pues m'agradaria vindre, fer unes fotos, i quan vulgui. Diu, vol veure avui mateix? Bueno, jo vaig permís, vaig sortir immediatament, puja, dic, una escala, va fer fotos, i ara això? Dic, sí, sí, diu, bueno, no es preocupi, dic, jo hasta m'he ofert ja, perquè m'ha arribat als judicis i tota la justícia, dic, a canviar-los la porta, perquè és una dona que pot obrir i tancar amb una porta, que vibra en totes les, tota la casa meva, a canviar la porta, ni en mediació penal ha dit que ella ja l'està bien esta puerta i ningú li fa cas, o sigui, ningú em fa cas a mi, tothom... Llavors ella em va dir que em solucionaria això. Dic, bueno, amb un temps. Diu, home, no li dic d'aquí una setmana ni dos. Dic, no, no, com si són dos o tres mesos. Però clar, del 14 de setembre i aquest senyor, molt agradable, molt simpàtic, nunca más se supo. I és el tercer que ve. També va vindre el senyor Cruz dos o tres vegades. A casa meva eren tots encantadors, guapíssims, perquè aquest senyor semblava un artista de cine i dic, però... Dic, de veritat que farà alguna cosa? Diu, home, i tant, perquè li ha de canviar vostè la porta. Dic, no, no, si jo li canvio la porta, però volen una porta de 3.000 euros. I dic, jo, dic, m'han fet un pressupost d'una de 1.200 que jo els hi poso. Diu que no, esta no la quieren.
perquè no vibri almenys i que s'estigui allà i que faci el que vulgui. Sí, bueno, gràcies. Jo no sé si... Molt bé, perfecte, moltes gràcies. Senyora Medina. No s'amoïni, ara li arriba el micro i... No, és que així enregistrem la sessió i així queda constància del que vostè pregunta. És una qüestió logística. Esperi. Ara, endavant. Doncs bona tarda, en primer lloc moltes gràcies per tot el que feu bé, per les vostres bones intencions i bueno, també vinc aquí a proposar. Vull dir, gràcies a la Guàrdia Urbana, gràcies també als Mossos d'Esquadra, que ens ajuden en aquesta societat que és molt problemàtica actualment. És més difícil viure en la situació que visquem ara, amb crisi, amb gent que realment viu pels carrers, molt de turisme, i sincerament tinc que donar les gràcies a totes aquestes autoritats que ens ajuden a viure una mica millor. I també a l'Ajuntament per preocupar-se una mica també de tots nosaltres, que es preocupa realment, on arriba la Generalitat. Arriba també l'Ajuntament amb els nostres impostos, que són més elevats que la resta d'Espanya, però arriba, arriba. Una vegada dit tot això, bé, jo tinc dues propostes, una que fa temps, ja fa un any, i és de tipus turístic i que també, vull dir, em sembla greu que la ciutat, el que posa els pivots aquests de, cap al Parkway o cap al Alfonso X, no sàpiga com posa les direccions. Fa un any d'això, està enviant la reclamació, han anat tres o quatre vegades al carrer Sardenya, Pi i Margall. Vull dir que, i tenim allà l'estanc tots els turistes que pregunten on la direcció. Resulta que per anar a la sedeta i a la sala de família els fan baixar fins al passeig Joanic. Els que esteu aquí ja m'heu sentit més d'una vegada. I jo considero que han anat diverses vegades. Ha sortit a la mirilla de l'avantguardia aquest tema, també. I com és possible que fins i tot hi ha la meva reclamació, a més vosaltres podeu teclejar les reclamacions que fa Piedad Medina Bello, que algunes se'ls ha concedit, per exemple, la plataforma per la gent quan puja i baixa d'autobús de Pi i Margall. Després de dos anys, gràcies. Pues aquest pivot fa més d'un any que està posat. Van, s'ho miren, això que si és de turisme, això o l'altre, no fan cas. Està malament posat, ja hi està. Això, primera cosa. Una altra proposta. Resulta que al carrer Pi i Margall, a la cantonada Sardenya, al costat muntanya, per el secretari Coloma, ha de pujar el 92. Si en aquesta cantonada, que hi ha una terrassa d'un bar i és una cantonada, s'hagués ocorregut a nosaltres aparcar allà el cotxe, la multa i la grua que ens hagués tret allà hagués sigut increïble, perquè és una curva tancada en què el 92 per pujar es troba un carrer estret que enfront té bicicletes i té motos i té cobrir-se més a la curva. Jo no sé si el senyor que va posar 4 o 5 places blaves, que jo crec que l'Ajuntament no li va de 4 places blaves, crec jo, va mirar que l'autobús el 92 tenia que pujar. Ara bé, jo ho dic des del punt de vista d'evitar accidents, perquè jo com peató veig que el tram que hi ha per travessar el secretari Coloma és molt curt i a més a la banda esquerra també tenim les bicicletes allà i aparcaments de cotxes. Doncs jo crec que us hauria hagut de mirar abans de posar aquestes 4 o 5 places de cotxes, d'aparcament, en plena curva. Aleshores, jo, que no sóc una tècnica, però sí que sóc una viandant, una conductora, doncs considero que, sincerament, això... Perquè, a més, si hi ha un accident, resulta que la gent que està sentada a la terrassa aquella se l'emporta. I l'autobús, li poseu encara més estrès al conductor d'aquest autobús? És que no és important que la gent que porta un autobús vagi més tranquil·la per la ciutat? Això i una altra proposta. La tercera proposta és: Barcelona no és Múnich ni és Amsterdam. Barcelona, el primer que va haver-hi va ser cotxes, o gent que conduïa, o gent que caminava. Aleshores, ara resulta que mesclem les bicicletes. Aleshores, tant el del vehicle com el peató no estem tan acostumats. Es poden sorgir per la dreta, per l'esquerra, per segon. Van sense llum, sense matrícula. Sincerament, jo he vist que jo ara he de mirar per tot arreu. I he de canviar el xip, perquè la meva ciutat ha canviat. Però realment, els ciclistes són conscients?
Vosaltres heu pensat en posar-li una matrícula, llums, que tenen que portar llums a la nit, que el mes de desembre, sense llums a les 6 de la tarda, no els veiem, anem vestit de fosc, a sobre no porten no posen llum, què veiem quan travessem? Senyora, i una assegurança. Senyora Medina, vagi finalitzant. I una assegurança. I quart, el tema de les multes. Les multes es depositen a la bústia, però no posen ni dia d'enviament ni dia d'entrega. Jo això considero que és realment... El que no pot ser és que l'Ajuntament tingui la possibilitat d'ell saber-ho i, en canvi, el que la rep, no. Això no ho trobo, perquè les obligacions i els deures són per les dues parts iguals. I aquí dic tot i gràcies per la vostra atenció. Gràcies a vostè. Senyora García. Perdó, m'han passat malament. Disculpi. Bona tarda a tothom. Permitidme la lectura, por favor. Nos presento desde septiembre que nos volvimos a ver. Somos la agrupación de vecinos y anfitriones del barrio de Gracia, que de forma responsable acogemos a viajeros en nuestro hogar. Nuestra actividad como anfitriones no es profesional. Somos ciudadanos y ciudadanas de todas las edades, algunos con trabajo, otros desempleados, jubilados, bueno, en definitiva, personas que necesitamos un complemento económico para no ser expulsados de nuestras viviendas y así poder quedarnos en este barrio que sentimos nuestro. En la pasada audiencia pública del mes de septiembre, vinimos a reclamar como ciudadanos la necesidad de reconocer nuestra actividad. Tenemos la oportunidad de que este tipo de turismo se gestione con responsabilidad y cuidado. A nuestro manifiesto, ustedes nos respondieron con que era un debate abierto, que se iba a tratar en los próximos meses, sí, que en Gracia había una oportunidad y la preocupación y que, por supuesto, entendíais nuestra situación. Después de la reciente aprobación de la ley PEUAT, Plan Especial Urbanístico de Alojamientos Turísticos, tenemos la sensación de haber perdido esta oportunidad y nos gustaría saber cuál es su opinión y posición al respecto. Consideramos que está en manos de todos, los vecinos, seamos o no anfitriones, promover y apoyar el turismo responsable que nosotros representamos. Somos un grupo de ciudadanos responsables, somos consecuentes de las regulaciones y por eso pagamos nuestros impuestos y aceptamos con agrado ser lo más transparentes posible. Damos la bienvenida a viajeros que al alojarse en nuestra casa se convierten en vecinos temporales, respetuosos con nuestro barrio y comprometidos con el comercio local y la vecindad. Creemos que el PEUAT debería haber apostado por promover nuestro modelo cohesionador, en vez de dejarlo de lado. Y por eso venimos aquí a expresar públicamente que lamentamos haber perdido esta oportunidad. Bueno, muchas gracias. Gracias a ustedes, señor García. El segundo intervenor general, el señor Solanilla. Sí, aquí davant. Hola, la meva qüestió és molt senzilla però és molt important. Aquestes plaques que estan a les cases, a l'entrada de les cases, aquestes plaques franquistes, que posava pisos de protecció oficial, que havien que buscar alguna manera que sigui, lentament, ells que legalment no sé com fer, a la meva casa no n'hi ha, està clar. Però a la resta del barri n'hi ha moltes encara. Fer-la fora, buscar alguna manera, una colla de l'Ajuntament, totalment legal, perquè això també, igual n'hi ha algú que n'hi ha algú, posa alguna entrebanca, no? I fer-la fora perquè, a veure, estem en un moment, això va una miqueta oleades, la recuperació històrica, no? La memòria històrica. Perquè aquesta memòria jo no la... Quan surto de l'autobús me'n trobo una endavant. Hòstia, si podia fer-la fora, però no. No és aquesta, són totes. Només és aquesta qüestió. Gràcies. Per contestar les qüestions, regidor. Sí, arrenquem amb la Susana Pera, no? Sí, la Susana.
Ens demanava pel tema de l'actualització del cens del pla d'usos i ens preguntava també pel tema de la degustació. Vale. Respecte del tema del llistat del pla d'usos, informar-li per un costat, el llistat s'actualitza contínuament, per tant, si es va als serveis tècnics i es demana la informació, allà la tenen. Per una altra banda, estem preparant una web que ja tenim al màster i aviat la penjarem de la web del Districte de Gràcia, en la que qualsevol persona en qualsevol moment podrà mirar quin és el número d'establiments de cadascuna de les tipologies que tenim regulades dintre del pla d'usos i quin és el número d'establiments i de quina tipologia són. Tot això serveix perquè si algú vol obrir un establiment d'algun d'aquests tipus, com que el pla d'usos regula la posició i la intensitat, poder saber quines possibilitats hi ha. Per tant, en aquests moments, a data d'avui, si es va als serveis tècnics, aquesta informació es dona al moment, que és la manera habitual, i és això. En aquest moment ja tenim el màster i aviat ho penjarem de la web del districte perquè es pugui veure al moment. Per una altra banda, hi havia el tema que ens comentava també del decret aquest que tenim respecte a la degustació amb establiments especialitzats. I de quina manera això impacta en determinats tipus de negoci. Fins ara només poden tenir degustació uns especialistes determinats. I això en principi es manté així. També és veritat que aquest decret ha generat un cert dubte a nivell jurídic sobre on estan els límits i com impacta això en plans d'usos com el nostre. I això en aquest moment ho tenim en els serveis jurídics debatint justament on estan aquests límits per poder-ho tancar i poder donar una resposta acurada a cadascun, diguem, dels locals, perquè cada local té una casuística diferent. En el seu cas, que en té un molt concret que el coneixem, doncs estaríem en aquest àmbit. Molt bé. Doncs Rosa, contesta la Judit els dos aspectes que ens has dit. Bueno, sí, tema de neteja pròpiament, sí que quan hi ha problemes amb neteja sí que avisem efectivament als equips de neteja perquè hi actuïn. En el cas que tu comentes sí que és un tema d'incivisme, no? Que deixen les escombraries en mal lloc. Això sí que m'agradaria informar que ara a partir d'aquest mes de febrer, de fet a partir de demà, comencen al districte un equip de persones que es dedicaran a fer una campanya de sensibilització, sobretot en temes d'excrements d'animals, però també en temes de punts foscos que han detectat en el districte d'aquesta acumulació de més neteja. Com que també ens has deixat l'adreça del teu edifici, podem ficar... Sí, nosaltres tenim aquí Avinguda Vallcarca 44. Sí, no? Vale. Doncs podem informar d'aquesta adreça, no? En aquest equip que faran aquesta campanya perquè hi actuïn. És un equip que estarà tot l'any, per tant, no? Tenim una mica de marge. I en quant al tema d'aquesta persona que dius que està en el terrat, efectivament el senyor Cruz és una persona de l'equip d'inspector del servei de serveis tècnics i el que sí que podem fer és ara quan acabi l'audiència pública, si vols, ens quedem una estona amb tu i comentem aquest tema, no? de com ho podem abordar. Molt bé. Sobre la Piedat, el de la senyal... Ah, perdó. Realment ens pensàvem que ja estava fet, ja ens ha agafat, o sigui, perquè ens ho vas venir a explicar diversos mesos enrere i... Pues no, ara ens hi posem... Sí, quan ho has explicat he tingut un déjà vu i tots ens hem mirat i hem dit això i ho donàvem per fet, o sigui que vaja... Que no, completament. Si estava perfecte és que estàvem tots d'acord en què s'havia de fer i ara mirem què ha pogut fallar perquè on hem perdut el fil per tornar-ho a activar. I l'altre la passo la paraula al Pere, els altres elements que ens explicaves. Vale. No, pel tema aquest de l'àrea verda, la curva aquesta perillosa de Margall amb Cerdanya... Senyora Medina, sí, deixi que li contestin sí. I després, si la vol, veritat, tindrà un minut per clarificar el que consideri. És un tema molt concret d'aquesta curva, en tot cas ho parlem amb mobilitat i amb Guàrdia Urbana i ho estudiem. És un cas que ens aporta ara, la veritat és que no n'érem conscients, per tant, escolta, ho treballem, ho mirem i us donem resposta. I el tema de les bicis, aquí el que està clar és que si hi ha una demanda cada cop major de veïns i veïnes que volen fer servir les bicis, el millor que podem fer és donar-hi una resposta, perquè si no ens ha passat, no? Gent que ens diu, ostres, hi haurà carril bici pinçat d'Astúries perquè si no fan servir les voreres, per tant, hem de donar, per això estem fent tot un desplegament.
Senyora Medina, escolti el que li diré ara. El govern contesta. Després tindrà un minut per clarificar o puntualitzar el que consideri. Perquè si no... Escolti'm, és que el que succeeix que si cada una de les persones que intervenen aquí fa el mateix que fa vostè, no ens aclarirem. I per tant, el govern li contesta i vostè després té un minut. Molt bé, gràcies. No, el que deia, dic, que estem constatant doncs, que cada cop hi ha una demanda major i més ciutadans que volen fer servir aquest ús i aquest mitjà de transport, i per tant això ens obliga doncs, a poder dotar la ciutat de nous carrils bici i d'una nova xarxa, i per tant com més ràpidament puguem cobrir aquesta demanda, doncs segurament més podrem col·laborar a que no hi hagin doncs, segurament molts problemes doncs, de convivència en l'ús de l'espai públic. No? I per tant, sí que és cert, no som segurament Múnich va començar amb més vehicle privat que no pas nosaltres, però segurament no som a Amsterdam, però sí que constatem que a Ciutat de Barcelona hi ha una demanda creixent de voler utilitzar la bicicleta, i per tant, això sí que, si no ho volguéssim mirar i no ho volguéssim abordar, llavors sí que tindríem un problema real, i per tant el que hem de fer és donar-hi una sortida, i a més, com tots sabem, doncs, és una major contribució doncs, a fer front a la contaminació, que és un dels problemes més greus que tenim a la ciutat. I Pablo, pel tema que apuntaves d'anfitrions, aquí el debat, jo crec que sí que és cert que el debat no s'ha abordat amb el PEUAT, perquè el debat ara mateix jo crec que està més girant al voltant de si hi ha una legislació al voltant del bed and breakfast, un impuls que està fent la Generalitat, i quan vam parlar que és un debat obert, no, jo potser no em vaig expressar bé, no em referia dintre del PEUAT, que ja crec que tots sabíem que el PEUAT no abordaria aquests usos, perquè precisament s'està veient quina legislació i podem trobar per encaixar això. El PEUAT no va voler aspirar entrant en aquest tema de home sharing o de breads and breakfast o aquest format, perquè bàsicament hi ha un procés obert en el marc de la Generalitat que sí que hi haurem de participar tots per veure, perquè és una peça més d'alguna doncs, manera de tot aquest mare magnum d'allotjaments o d'espais del turisme, no? però és cert, el PEUAT en aquest àmbit doncs no hi hem entrat. I finalment el Josep Maria Solanilla, que ens parlaves de plaques franquistes. Aquest és un tema que sí que vam abordar. El que vam fer des del districte i el mateix que vam trobar és hem enviat cartes, primer vam actualitzar el cens i crec que arribem unes 166 plaques que tenim avui en dia en el districte de Gràcia, i el que vam fer és vam enviar una carta doncs, a totes les finques per tal d'informar que si en el període d'un mes no mostraven la seva oposició, procediríem a la retirada. Ara estem acabant aquest període i per tant esperem que en les properes setmanes puguem començar a fer aquestes retirades doncs, de totes aquestes plaques. Per tant, és algú que veurem en les properes setmanes i en els propers mesos. Doncs, de moment no hem tingut gent que s'hi hagi oposat, per tant podrem dir que haurem passat a retirar aquestes 166 plaques. I per tant sembla que estem arribant a la fi d'un camí molt llarg i que per fi podrem doncs jo crec que doncs, tenir un espai públic doncs sense aquesta simbologia que la llei de memòria històrica ens apunta doncs, que no hi hauria d'haver lloc en aquesta ciutat ni en aquest país. Molt bé. Matisacions, qüestions? Senyora Domingo? Aquí. 10 minuts. Molt bé, gràcies. Senyor Camps, el tema de l'actualització de les llistes del cens no és cert el que ha dit. No estan actualitzades almenys des del mes d'octubre i no s'han facilitat la informació, tot i que en el pla d'usos diu que en tot moment tindríem accés a aquesta informació. Jo li puc demostrar i gustosament li acompanyaré a peu de carrer de que aquestes llistes no estan actualitzades. Espero, jo no pretenc que això sigui un careig, però és que tampoc m'agrada que diguin una cosa que no és, perquè ja porto molts mesos així i no és així. Només volia fer aquest matís. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Soleil, vol dir alguna cosa més? Li porten el micròfon. Té un minut. Només volia comentar que els turistes van molt despistats quan arriben a les escales de la Glòria, les escales mecàniques, perquè hi ha un lletreret molt petit, una mica més endavant, que posa per web, però molt petitó,
i a vegades tiren avall i jo me'ls trobo parc güell, però moltes vegades. I la meva pregunta és si no es pot posar un lletrero davant de la paret blanca així més, que posi, quan baixen del metro de Vallcarca, que posi parc güell, així, perquè el lletreret està tocant ja a la vorera. És molt petit, per facilitar més que res. Gràcies. Senyora Medina, ara li arriba el micro, sisplau. Esperi un segon. No, no, que s'esperi un moment, que si no, no ens entrem. Gràcies. Ara arriba el micro. Jo no tinc res contra el ciclista. És més, he dit, ara la ciutat està canviant i tots, vianants, vull dir ciclistes, automobilistes, hem de canviar el xip de que potser hem de tenir cura al, per exemple, girar perquè tenen el carril d'ells, una sèrie de coses. Jo el que estic dient, que igual que l'automobilista té la seva assegurança, que al ciclista se li obligui a tenir la seva assegurança, l'assegurança de responsabilitat civil, i que se'ls obligui a portar una placa i una llum. Simplement és això. És això. Vull dir que jo crec que és una societat en la que la legislació i les normes se tenen que fer, perquè si no, no sabem conviure. Aleshores, les normes han de ser per tothom. I jo també, si fos ciclista, aniria més segura. Si jo tingués una assegurança, vull dir, que si faig mal a algú, i a més amb una llum a la nit, que pugui veure el que passa davant meu, per exemple. No estic en contra de tot això. Com si volen treure tots els cotxes de la ciutat. Per mi els poden treure. Molt bé. Ja està. Gràcies. Ah, i el tema de la multa, a veure si podes respondre el per què nosaltres, el que és el que diuen que han infringit una norma, perquè no té una data quan se li remeteix. Per què no pot saber-ho? Molt bé, gràcies. Senyor García. Bueno, entiendo entonces que el diálogo todavía queda abierto, ¿no? Me encantaría tener la oportunidad de reunirme con todos ustedes como agrupación para poder hacerlo en otro ámbito. Creo que no se nos está dando la participación adecuada, puesto que somos mucha gente, muchos vecinos los que estamos haciendo esta actividad, y no se nos está escuchando. Porque en alguna de las partes de esta regulación no se nos permitirá seguir haciendo esta actividad, puesto que no somos propietarios, somos arrendatarios. Y no sé, creo que el 90%, 80% de Gracia seguramente sea arrendataria. Somos vecinos igualmente, lo que pasa es que ya estamos cansados de que las normativas siempre se establezcan para los mismos, para la gente que tiene propiedades y que puede seguir haciendo negocio. Y les quiero recordar que nosotros no estamos avalando pisos turísticos ni modos irresponsables de atraer al turista y al viajero a la ciudad, sino que somos bastante conocedores de la responsabilidad que esto supone. No nos dejen fuera. Muchas gracias. No sé, si me pueden responder a la primera pregunta, estaríamos muy, muy agradecidos de tener esa oportunidad. Gracias. Señor Solanilla, ¿vol intervenir? Va, perfecte. Molt bé. Govern? Sí. La llista del pla d'usos, crec que ha marxat la veïna, però bueno, que estarà a la pàgina web, per tant tothom hi... No, del pla d'usos, no. Estarà a la pàgina web i per tant tothom hi podrà accedir. Nosaltres que tenim un canvi en les llicències, l'anem actualitzant, potser aquí hi ha un decalatge, però vaja, serà accessible per tothom i això sí que ho podem garantir. El que és veritat que ara no està a la pàgina web i potser hi ha hagut un decalatge en aquestes setmanes, però bueno, ben aviat la volem tenir. Sobre el tema del cartell que ens heu afegit al final, ens ho mirem. Aquí està també el director del Parkway, per tant acabarem... Però bueno, el tema de la cartelleria al Parkway, tot hi ha moltes versions, però ens mirem aquest cas concret i a veure si es pot canviar. El tema de les bicis, jo no... He aprofitat que vostè obria el tema de les bicis, l'he ficat damunt la taula. En tot cas, ha apuntat algunes ciutats que són capdavanteres.
aquí sí que estaria bé que ens mirem com elles regulen els elements que vostè diu per tenir unes referències, perquè segurament ens trobarem doncs, que alguns dels elements que vostè ha dit a ciutats capdavanteres en el tema de la bici mai les han fet servir, per tant ja demostren que no són necessàries i aquí serà. Però li puc assegurar que és un debat amb moltes veus, molt ampli i que difícilment el podrem tancar vostè i jo perquè aquí tothom en sap molt de bicicletes i de les diferents formes i per tant també jo que podem veure experiències d'èxit que tenim a Europa. El tema de les multes el desconeixem, no és un àmbit que portem des del districte, li preguntarem concretament i ja li farem la resposta. I pel que fa a l'última puntuació que feia Anfitrions, ara mateix la situació és que sou una activitat alegal, per tant que no està reconeguda dintre el règim de diferents allotjaments turístics, li toca a la Generalitat descriure quin és el vostre àmbit legal i un cop la Generalitat ho reconegui, no ho reconegui, ho situï o ho fiqui en quin marc legal vosaltres heu de moure, serà l'Ajuntament quan haurem de regular això. Com que vosaltres ara mateix no teniu ordenació jurídica, nosaltres amb el PEUAT no us hem pogut ordenar perquè no existiu com a ús d'habitatge turístic, perquè esteu realment en un limbo en el que no existeix aquesta tipologia d'habitatge. És la Generalitat, per això deia, que ha de fer un aclariment i us ha de situar. I per tant, un cop la Generalitat ho hagi fet, i aquí segurament hi participarem tots en aquest debat de com s'ha de fer, després seran els ajuntaments qui ho podrem regular degudament. A mi em consta que heu fet diverses reunions amb l'Ajuntament de Barcelona, vull dir, està clar que no és una competència que tinguem en el districte, vull dir, el districte no regulem això, i menys quan ja sabem que això serà un tema que haurà de regular la Generalitat, però em consta perfectament que tant des de la regidoria de Turisme com també des de la regidoria d'Urbanisme i Ecologia hi ha hagut reunions amb la vostra associació. En tot cas, jo sí que us diria que és en aquest àmbit, podríem dir, de ciutat, que és on us hauríeu de dirigir per tal si heu identificat que falten algunes reunions. Però ja us dic que estem en aquest joc en el que ara mateix nosaltres no us podem regular perquè d'alguna manera no hi ha cap epígraf que us defineixi el tipus d'ús i per tant no tenim ara mateix marge. No. Sisplau. Senyor García. Però nosaltres no tenim cap competència en aquest àmbit, vull dir, no. Regidor. Sí. Si li sembla, si després acabi la sessió, es posen en contacte, sí. I continuen. Quan li dic que parli amb l'Ajuntament, gràcies l'Ajuntament. Per tant, no li estic dient que gràcies no siguem part de l'Ajuntament, però vaja, vull dir, no serà el nostre àmbit competencial. És així de simple, vull dir que podem fer reunions, però que jo també li he d'explicar les capacitats d'actuació que té el districte, perquè la reunió es pot fer, no hi hauria cap problema, però la realitat és aquesta. Nosaltres no tenim àmbit competencial i menys una activitat que avui en dia no està regulada. Molt bé. Disculpin. Demà facin la reunió que hagin de fer, però obrir un debat ara no té molt de sentit en el format que té aquest tipus de reunions. El senyor Armisen ha vingut o no ha vingut? Dim? Però ho llegirà vostè l'escrit? Llegirà vostè les preguntes? És que no les tenim aquí. Sí, però no les tenim aquí. Llavors, doncs... No, té la, i farà la intervenció d'aquest senyor o no? No. Ha acabat la seva. La sessió... Ha tingut el seu torn d'intervenció i de rèplica. Sense haver cap punt més a tractar, donaríem la sessió per finalitzada. Gràcies a tots per la paciència que han tingut.